Aquesta escola, construïda als anys 60, passarà a ser el centre educatiu més sostenible de Montornès. Amb aquestes obres finançades pels fons europeus Next Generation, Sant Sadurní tindrà un nou sistema d'aerotèrmia per refrigerar les aules a l'estiu i escalfar-les a l'hivern. Posaran plaques fotovoltaiques i s'eliminarà el combustible fòssil, és a dir, no hi haurà gas. I farem un sistema que serà aerotèrmia, que anirà purament amb electricitat, que la idea és que s'autoabasteixin les plaques fotovoltaiques. Nosaltres arribarem a ser un 70% més sostenibles del que érem, o sigui, consumirem un 70% menys d'energia. Això és moltíssim. Sembla que per tenir els fons, com a mínim, havies de superar el 40%. Nosaltres hem arribat al 70%. I a banda també es milloraran les façanes, o sigui, aquestes façanes també farem que l'edifici consumeixi menys perquè tindrà molt aïllament. Però amb el milió d'euros que s'invertiran en aquesta escola, més enllà de millores sobre l'eficiència energètica, també hi haurà millores sobre la seguretat i l'habitabilitat, com la construcció d'una passarel·la que connectarà totes les aules i que servirà com a sortida d'emergència en cas necessari. De fet, en aquesta obra, el que esteu veient aquí és que s'estan fent una passarel·la a davant de les aules que permetrà que els nens puguin sortir de l'aula i baixar per una nova escala d'emergència necessària per en cas d'incendi, i aquest balcó també servirà per fer ús del balcó per l'activitat que sigui i alhora protegirà del sol de les aules. Ara mateix hem de començar a obrir les portes aquestes que garantiran que des de cada aula tingui una sortida cap al balcó, que serà aquesta nova sortida d'emergència. Del milió d'euros que costa aquest projecte, l'Ajuntament de Montornès ha d'aportar el 21% d'IVA, ja que els fons europeus no ho financen. Amb aquests diners, en una primera fase també s'ha instal·lat aquest ascensor que els alumnes estrenaran al setembre.